moltes gràcies de ser avui aquí en aquest espai dedicat ara a parlar de Ramon Muntaner en el marc d'aquesta esplèndida setmana del llibre que avui fa molt de goig com l'ha fet tots aquests altres dies. El que avui us proposem és retrobar Ramon Muntaner. Ramon Muntaner, com sabeu, és un autor del qual, juntament amb Ramon Llull, celebrem aniversari. Són 750 anys del seu naixement a Peralada. És un personatge polièdric i és un escriptor d'una gran categoria. No tan sols una persona que ens explica una història, que ho fa amb un to memorialístic, sinó que, a més, és ell mateix, aconsegueix, diguem-ne, atrapar-nos en una obra que, des d'un punt de vista literari, és d'un enorme interès. La primera, una edició de la qual jo he partit per fer aquesta adaptació, al capdavall l'únic que fas és llegir un text del segle XIV i transvasar-lo al català actual, per tant, fer-lo una mica més mangívol o una mica més amenós, que és, de fet, un dels llibres que componen l'obra, la crònica de Ramon Muntaner, una de les quatre grans cròniques que tenim en català i un dels grans monuments que tenim en català de la literatura, de la nostra pròpia literatura medieval. Un gran escriptor que podem observar en aquest llibre, en aquesta novel·leta. De fet, aquí hi ha tot un seguit de coses que jo crec que la fan molt agradable de lectura. Això explica quan nosaltres érem un imperi i, per tant, arremetíem com tots els imperis i per tant, anàvem arreu del món com tots els imperis, un dia doncs, vam fer cap, naturalment, mare nostrum enllà, a l'imperi bizantí. De fet, el que es proposa i el que pretén Ramon Muntaner amb aquesta gran crònica i concretament amb aquest llibre que pretén específicament donar compte dels grans i remarcables i extraordinaris fets d'armes que van viure l'imperi bizantí quan se'n deia la Romania, és justament això, deixar constància de tots aquests fets i dir, nosaltres érem això, ens morirem, però vam fer tot això i vam arribar fins allà, molt enllà. Ens van reunir amb consell per decidir què calia fer. Les resolucions apuntaven en una doble direcció. Hi havia d'una banda l'opinió que ens n'havíem d'anar amb tot el que teníem a l'illa de Lesbos, que és un indret bo i profitós. D'altra banda, hi havia l'opinió que seria una gran vergonya haver perdut dos senyors i gent tan valuosa que ens havien mort a traïció i no venjar-los o bé morir en l'intent de fer-ho. Que no havia nascut encara qui ens pogués amb justícia lapidar. Tant més essent com érem homes de gran fama i tenim com teníem la raó de part nostra. En altres paraules, que valia més morir amb honor que no pas viure deshonrats. Què us diré? La resolució del Consell va ser que havíem de lluitar contra ells i ens vam decidir per la guerra. I vaig fer una gran bandera de Sant Pere de Roma que onegés a la Torre Mestra. I vaig fer també una bandera reial del senyor rei d'Aragó, una altra del senyor rei de Sicília i una altra de Sant Jordi. Calia que aquestes tres darreres es duguessin a la batalla.